Un cop vista la configuració inicial, anem a veure ara com es fa l'avaluació i la qualificació en el quadern virtual dels cursos senars. És semblant al cúbic dels cursos parells, que és el del currículum del 2015, però hi ha algunes diferències que convé tenir en compte. El primer que hem de fer, evidentment, és anar a l'apartat d'activitats, i a l'apartat d'activitats el que ens demana és quines activitats tenim previstes o quines activitats estem realitzant per avaluar els alumnes. Posaríem l'abreviació que volguéssim, perquè després ens sortiran altres fulls només l'abreviació, si volem la data en què l'hem feta i el nom de l'activitat que hem fet. L'activitat 1, aquí poso fàcil, i activitat 3. A més, si volem, també podem posar una descripció explicant exactament en què consisteix, és per nosaltres, però ens pot ser útil. La segona part és la de competències. Clar, hem triat una matèria, o dos o tres, el que hem de fer és quines competències d'aquella matèria o d'aquelles matèries treballarem. El primer que ens demana és la matèria, si només n'hi ha una, en aquest cas només tinc física i química, doncs és física i química, no em demana cap. Si en tinguéssim dos o tres, perquè estem fent àmbits, doncs aquí triaríem la matèria concreta que ens interessa. La segona cosa que ens demana és quina competència concreta anem a treballar. De les 6 que hi ha en el nou decret de física i química, doncs hem de suposar que posem la tercera. Per últim, el que hem de posar, ara se sortirà aquí, disculpeu, aquí apareixerà directament quina competència és, per situar-nos. Ja ho veieu, generar, interpretar i validar dades. Per últim, el que hem de fer és indicar quin criteri d'avaluació. El decret defineix uns criteris d'avaluació, però que són per tot el cicle. En el cas d'ESO, primer, segon, tercer, depèn de la matèria. En cas de primària, primer, segon, tercer, quart o cinquè o sisè. Clar, el que hauríem de fer aquí nosaltres és, en aquesta primera avaluació, aquesta competència, quin criteri concret posaríem. Per tant, concretaríem, explicaríem aquí, doncs, criteri, concreció del criteri d'avaluació. I l'escriuríem nosaltres i seria molt interessant compartir-ho, evidentment, amb els alumnes. Molt bé. Ja ho tindríem. Resulta que aquell trimestre faig més d'un criteri, no? Faig més d'un criteri. Trio altre cop la matèria, que és física i química. Trio quina competència. Pot ser la mateixa o pot ser una altra. La competència, espera, a vegades trigo una estona que el full va una mica carregat. Estem un segon i quan apareixi aquí física i química ja podem tirar la competència. Ja apareix. Podem tirar la competència, podria ser la mateixa, perquè cada competència té diversos criteris d'avaluació. Per tant, podria ser un criteri 1 i l'altre podria ser un criteri 2. De la mateixa competència podríem fer 2 criteris. O, simplement, triar una competència diferent. Per aquest trimestre treballem la competència 3 i mirarem 2 criteris d'avaluació que ens interessa i, a més, treballarem també, per exemple, la competència 5. No sé, un moment, La idea, evidentment, és que això, a la realitat, trieu el que vosaltres poseu de veritat. Ja puc posar-ho, poso la 5, i aquí posaríem, concreció del criteri 3. Aquesta és la part important. Quines competències volem treballar, quins criteris concretament ens serviran. I aquí tenim les activitats que hem posat. Havíem creat 3 activitats. El que hem de fer ara és indicar cada un d'aquests criteris amb quines activitats els mirarem. Per exemple, suposem que el criteri 1 ens servirà amb l'activitat 1 i amb l'activitat 3. Doncs aquí podríem posar ponderacions o no, simplement posem igual, aquí 0,5 i 0,5, perquè amb les dues miraré el mateix. Resulta que el segon criteri només el miraré amb la 2, doncs hi poso un 1, i la tercera, per exemple, només el miro amb el 3. La idea és, anem a posar aquí, anem a indicar cada criteri a on el mirarem, a quina activitat mirarem aquells criteris. En l'1, en el 2, en el 3. La segona cosa que hem de fer és anar a avaluació d'activitats, en aquest cas de la primera avaluació. Fixeu-vos que ens surten els alumnes i ens surten totes les matèries que hem fet, totes les activitats que hem fet amb els seus criteris. Fixeu-vos, l'activitat 1 em surt una sola vegada, amb el criteri 3 de física i química, de la competència 3 de física i química. L'activitat 2 també em surt una vegada, també la competència 3, però compte que és el criteri 2, ja m'ho diu, estàs mirant el criteri 2, però l'activitat 3 em surt 2 vegades, perquè hem dit que ens servia per mirar la competència 3, criteri 1, la competència 5, criteri 1. Per tant, jo el que hauria de fer és indicar un assoliment per cada una de les competències, per cada un dels criteris de les seves activitats. Suposem que aquest ha assolit perfectament, un 4, aquest doncs ho ha fet de manera notable, aquí ho ha fet notable i aquí també ho ha fet excel·lent. L'alumne 2, doncs aquí no ha assolit, aquí ha assolit de manera satisfactòria i notable, i aquest, doncs, satisfactòria, no l'assoleix
i de manera notable. La idea és aquesta. A cada una de les activitats mirem el criteri i decidim si l'alumne l'ha assolit o no. Evidentment, aquí estaria bé que com a docents tinguéssim una rúbrica, que què vol dir exactament assolir-lo de manera notable, acceleri i poguéssim posar. No? Mirar la competència, mirar el criteri competencial i decidir. Un cop això anem fent durant tot el trimestre, ja ho tindríem fet. Un cop acaba el trimestre, ens anem a l'última pestanya que diu l'avaluació primera. Ens surten aquí les mitjanes i diu, molt bé, doncs, amb el que has dit tu, de la competència 3, el criteri 1 de física i química, doncs a aquest li queda un 3,5, un 1,5, perquè, com que he posat que hi havia dues activitats, doncs pondera. Ens falta, com que ens demana el departament, ens demana una nota final, global, de fet ho demana per final de curs, però la majoria de centres ho fan cada trimestre, doncs hem de decidir cada un d'aquests criteris quina ponderació hi posem. Per tant, suposem, per exemple, que aquest fos 30, aquest fos 40 i aquest fos 30, no? Per exemple. Doncs posaríem aquí 30, 40 i 30. Automàticament, el full de càlcul ens diu, doncs mira, aquest alumne resulta que li quedaria un assoliment excel·lent i aquests dos alumnes no assolirien, perquè la mitjana no seria, amb aquests tants percents, no seria suficient. Perdó, ara sí estava calculant. Sí que assoliria amb un assoliment satisfactori i aquest també amb un assoliment satisfactori, perquè les notes han quedat iguals, idèntiques, no? La casualitat, són les mateixes canviades d'ordre, vaig a canviar-li aquí, vaig posar-li un 4, els alumnes no seran exactament igual i ens canviaran una mica les notes. Fixeu-vos que el full és molt gran i que allò escriure una mica a carregar-se, no passa res, podíeu tancar, s'ha guardat tot, però a vegades escriure una mica a carregar-se, ja tenim el 2,6 i l'assoliment. Per la gent de batxillerat, fins aquí el procediment és idèntic, però el departament normalment ens demana nota no amb un assoliment, sinó amb una nota sobre 10. No? Per això apareix aquesta columna aquí, on hi ha el mateix amb una nota sobre 10. 9, 6, 7. Entera, que és com demana el departament, per tant, si ets de batxillerat, doncs ho fas exactament igual, treballant competencialment igual, i aquí poses, doncs mira, un 9, un 6, un 7. Clar, fixeu-vos que estem mirant criteris, i llavors la competència 3 de física i química té dos criteris diferents, ens ha servit per ponderar criteris, però no sabem exactament què li passa a aquesta competència. Bueno, l'assoleix o no la competència 3? I llavors aquí a la dreta ens apareix només les competències exactes que hem posat. I llavors diu, tenint en compte que la competència 3 té dos criteris i tu has posat com a ponderació 30 i 40, doncs mira, t'informo, només a nivell informatiu, que l'alumne 3, l'alumne 1, de la competència 3 tindria un assoliment notable, aquest no l'assoliria i aquest un assoliment satisfactori. No ens serveix per posar les notes això, hem de posar la ponderació de criteris, però ens dona una idea de com està l'alumne amb aquestes competències. Ja està, això ho faríem en el segon trimestre, això ho faríem en el tercer trimestre, de la mateixa manera, i al final ens apareixeria aquí, en l'avaluació final, evidentment aquí només apareix la primera avaluació, però apareixeria el segon, apareixeria el tercer, i el mateix, perquè els batxillerat puguin utilitzar de la mateixa manera, aquí apareix el mateix, però amb sobre 10. Aquest assoliment excel·lent de la primera avaluació era un 8,8, era un 5,5, era un 6,5, surten les tres avaluacions i al final surt l'avaluació mitja. Evidentment surt 3 perquè falten aquests dos. Quan hagi posat aquests dos, aquí ja sortiria 3, sinó que ja sortiria... Les recuperacions, aquí s'indiquen les recuperacions, si algun hagués suspès, no és el cas, aquí a les recuperacions posaríem si és una AN, AS, amb què recupera. I ja està. Fins aquí la forma d'avaluar, qualificar, això és molt més qualificació que avaluació, però evidentment està lligat, de qualificar amb el quadern dels cursos senars, que són els que entra en vigor els nous decrets del 2022.